Fa uns dies es va iniciar la primera xerrada del cicle Talent Local de Cardedeu al Món, conduïdes per l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila. Avui dia, a través d'internet, a través de les noves tecnologies, podem saber el que passa a l'altra punta del món. I en canvi, a vegades passa que al costat de casa nostra, en el nostre propi replà, tenim gent excel·lent, gent que podem imitar perquè són model d'esforç, de constància, de la lluita, de mirar cap endavant, i que han excel·lit en allò que fan. El primer afortunat a venir a oferir-nos els seus coneixements va ser l'artista Pep Bou, que ens va explicar com va iniciar-se en el món del bufaplanetes. En la capella del 77 vaig muntar-me jo una mica un espectacle meu, després vaig tenir una companyia que es deia Pala Ral, amb el Manel Barceló, vam fer alguns espectacles. Vaig anar a viure al Masnou, vaig viure 22 anys, i allà vaig començar a treballar les bombolles. Durant tres quarts d'hora va delectar-nos amb els bons records que tenia de tots els espectacles que havia realitzat. En la recta final de la xerrada, Pep Bou va fer una petita demostració de la manipulació bàsica de bombolles de sabó, meravellant el públic assistent i posant en compromís a l'alcaldessa, ja que va tenir dificultats per adaptar-se a l'espectacle. La xerrada va acabar a les 9 de la nit, just l'hora que tanquen la biblioteca. Gràcies a tu. Aquest cicle de Cardedeu al Món continuarà el dia 1 de juliol amb Miquel Escursell, fundador i propietari de Xocoa. M'encanten. Moltes gràcies. No és un indirecte, no?, que em vagi arreglar borregos, no.